Ripoll comença a premiar els nois i noies que arriben a la majoria d'edat. Aquest 2017 entra en marxa aquesta iniciativa materialitzada amb el conegut com a Carnet Jove. El gran objectiu és incentivar el jovent a participar a les activitats culturals o visitar diversos equipaments com el museu o el centre d'interpretació amb entrades gratuïtes o descomptes de fins al 50%. També es contempla l'accés gratuït a totes les activitats del Galliner. Els serveix per una entrada gratuïta al museu, una entrada gratuïta al centre d'interpretació, 50% de descompte a l'entrada en concerts de l'Ajuntament o d'altres entitats, el 50% de descompte a les obres de teatre durant tot l'any 2017 i accés gratuït a les activitats organitzades al Casal Jove. Amb aquest carnet el que sí que els donem és un talonari de descomptes, per exemple, una entrada a la ruta hippie. Evidentment, si no han complert els 18 anys, doncs entraran amb el braçalet de menor, però així no hauran de pagar aquest any. Després tenen entrades al teatre, estan limitades, evidentment. Al cinema en tenen un parell. Què més tenim? El FEMAP, les entrades al Festival Internacional de Música del 2017, també. Què cal fer per obtenir el carnet? Cal dirigir-se al Casal de Joves del Galliner amb una fotografia i fer la tramitació corresponent. Es recorda que cal presentar el carnet juntament amb el DNI per gaudir dels avantatges. L'Ajuntament assumirà els costos dels descomptes. S'estima que 70 nois i noies compleixen 18 anys aquest 2017. El que es descarta és ampliar la franja d'edat. Depèn de quines entitats. Hi ha entitats que, per exemple, els ha agradat la iniciativa i la proposta i han regalat les entrades, com per exemple el Festival Internacional de Música, i d'altres que sí, que s'ha fet el 50%. El 50% l'assumeix l'Ajuntament i l'altre 50% la pròpia entitat. No, al marge d'edat no, d'activitats en principi sí, perquè l'altre dia amb l'Anna pensàvem, no? Doncs, Carnestoltes, perquè no hi havíem pensat, o sí, no? Vull dir, al final, si hi veiem que això funciona, es pot obrir amb més coses, sobretot d'oci o... Els culturals jo crec que déu-n'hi-do les que hi ha. El consistori s'agafa la primera edició del carnet jove com a una prova pilot i està obert a incorporar millores per anys vinents. El consistori ha engegat la iniciativa en base a una ordenança municipal després d'acceptar una moció del grup de l'oposició Fem Ripoll.